La vida és una aventura i, com a tal, ens planteja nous reptes cada dia. Tots volem viure-la de la forma més plena possible i en aquest context els valors ens ajuden a construir una vida amb sentit. La lectura de grans textos sobre valors ens pot ajudar a ampliar i endreçar les nostres idees, però sovint se'ns fa difícil traduir aquesta saviesa a accions concretes i alineades amb els valors que són importants per nosaltres. A partir de les reflexions del filòsof Francesc Torralba, la pedagoga Montse Fleck i jo mateixa hem tractat de traduir aquests valors, aquestes reflexions, en bones pràctiques en un quadern. Són valors com, per exemple, l'esforç, la tendresa, la paciència, la serenitat, l'alegria, etc. I hem mirat de construir ponts entre el que és la teoria i la seva aplicació pràctica.